Pues organitza coincidint en el 30 aniversari de la fundació de la nostra comparsa, l'Astur, i perquè enguany ostentem amb baixà i abanderat. Interpretarà el concert el Cercle Musical Primitiva del Vall del Gamell i el dirigís en Saúl Gómez i Soler. Tocaran 12 cançons, 6 en la primera part i altres 6 en la segona part. Són peces que encara no han sigut, la majoria d'elles no han sigut editades, i a més són de compositors novells molt, molt jovens. El concert es gravarà durant el concert, es grava avui, i el CD estarà, esperem, disponible a partir del 15 de juliol. En l'entrada s'ha donat un vale per a canjear-lo per el CD en els punts de venda que apareixen baix del vale. Crec que tots els que hagin pogut assistir disfruten del concert, que els agrada molt, i els que no hagin pogut vindre pues saben que a partir del 15 de juliol tindran a disposició el CD del concert. Bueno, els preparatius van en marxa, estan en marxa, van poquet a poquet. Hi ha moltes coses que tenim ja lligades, hi ha altres moltes que estan encara a falta de confirmar, però bé, no, Rafa? Anem... Sí, home, el que és la carrossa l'han provat ja, per lo menos. Cara avall i cara amunt ja, per lo menos va bé. La carrossa va bé ja, ja està a falta d'uns retocs, però sí. Estem en ello ja. Estem ja pues, confirmant, rematant cosetes, detallets. Molt bé. Crec que algo podem dir, no, Rafa? Sí, que sí, seran coses curioses. Sí. No n'hi coneixen a diferents, no massa vistes, i hem pensat una ambaixà un poc fresca. Vale? Era la nostra idea inicial, ara fa que s'agradi a la gent, com tot en este poble és criticable i es deu criticar per millorar-ho, i jo crec que serà diferent a lo que s'han fet els Asturs habitualment així, però som Asturs, que hi tindreu clar. A veure, els canvis de dades, jo personalment, jo crec que cada poble és cada poble, cada un té les seues costums, i n'hi ha molta gent d'ací d'Ontinyent que anava a Olleria a veure les festes, hi ha molta gent d'Olleria que venia ací, i malauradament, a conseqüència del canvi de dates, això no es podrà fer. Jo crec que això va un poc en detriment de la cultura festera que n'hi ha en aquesta zona, que no podem compartir-ho tot i anar tots a tots els puestos, que és el que ens agrada. Mm. Però bueno, cada poble s'ho virà de fer i d'organitzar lo seu. Perquè... Bé, no, el que tinga que anar allí o tinga familiars allí o li agrada la festa d'allí, estarà allí, i, però el 100% ha d'estar així, això és per suposta. Això a comparació d'Olleria és un altre món. És un altre món. Diferent, sí, això, simplement. Això és un 10 i Olleria és un 9 i mig, que no li degrada, però en fi, jo crec que en opció d'una cosa i de l'altra, pues això, home, té més... És diferent també més, el que és més... el carrer i tot això, l'ambient que n'hi ha vegades que el tindre més lloc, perquè no hi hauria, per desgràcia, el carrer és
més estret, no dona la possibilitat de ficar a gent que sempre arropa més al fester. Entonces, igual per aquest aspecte on tinguem, diguem que està un puntet per dalt, però per la ficada en escena, no per el en si, ni la, les ganes del fester, ni res d'això. Allí és la seva festa i compliran i faran, i això és el de nosaltres, han de donar un 10, encara que és regular, això està clar.